Trobem en Miquel treballant a la seva horta ecològica. És un dels paradistes habituals del mercat de la verdura de Valls, activitat que des de l'inici del confinament l'Ajuntament va suspendre. La decisió condiciona l'horticultor, que es troba sense el seu aparador principal amb una davallada notable de les vendes. No han baixat les vendes, venem menys. El gènere, com sempre, l'horta tenim sempre plantat i costa més de treure el gènere i les vendes han baixat. I bueno, si això fossin 15 dies, ho podem assolir perfectament, però això sembla que s'allargarà setmanes, mesos, no ho sé. Se les han pescat per fer arribar la compra als seus clients habituals, però tot i això els ingressos queden curts. Per casos com aquest, des del grup de consum de la Bajoca de Valls, que distribueix productes de proximitat entre els seus associats, s'ha reclamat al consistori la reobertura del mercat setmanal de la verdura, que, recorden, ofereix productes de primera necessitat. Ja que les grans superfícies, ja et dic, segueixen venent igual, per tant, no fent el mercat i fent que la gent vagi a comprar a les grans superfícies, al final estem donant el benefici a uns que ja en tenen molts i els estem perjudicant, doncs, a la pagesia d'aquí a la vora. L'Ajuntament de Valls es manté ferm en la seva decisió, recordant que és una mesura necessària per evitar aglomeracions i desplaçaments, tenint en compte que la major part dels paradistes del mercat de Valls arriben de fora. Valls, però, no és l'únic cavall de batalla del petit productor i de la pagesia en general. Des d'Unió de Pagesos es reclama la reobertura de mercats com una eina per mantenir un sector, adverteixen, castigat notablement per aquesta crisi sanitària. Davant el tancament de mercats de proximitat, entenem que s'han d'habilitar espais. Cal imaginació i unificar directrius des del govern. Tenim els calçots que acabaran perduts. Pagesos i viveristes que elaboren verdura per la restauració parats. Els altres conreus estan a 2/3 de la collita passada per cobrar. Pedregades, fred i sequera són a la porta. Urgeix un canvi de model de petjada ecològica i sobirania alimentària de país. La por dels pagesos es concentra també en la durada de l'emergència. Temen quedar-se sense subministrament de planter just en el moment en què toca sembrar de cara a l'estiu.